Anem amb l'activitat número 27 del tema de dos elements i compostos del llibre digital de Science Beat, que correspon a l'activitat 1 de la diapositiva 15. Vale? Per poder fer el càlcul de la massa molecular, ja ho havíem explicat en la unitat anterior, com es feia. Necessitarem la taula periòdica i anar mirant quins són els pesos atòmics de cadascun d'ells. Fixeu-vos a l'amoníac. L'amoníac té un àtom de nitrogen i 3 àtoms d'hidrogen. Per tant, haurem de fer el pes de l'àtom de nitrogen i l'àtom d'hidrogen 3 vegades. Per tant, el que seria la massa molar de l'amoníac es calcula com? Massa atòmica del nitrogen, la tenim aquí. Massa del nitrogen, 14. Aquests 3 decimals es poden menysprear i arrodonim. I la massa atòmica de l'hidrogen, 1. Per tant, diguem 14 més 3 àtoms multiplicat per 1 me donaria 17. I ara anem a veure de què estem parlant. Com que estem parlant de massa molecular, és la massa d'una molècula s'expressarà en unitats de massa atòmica. El mateix farem per al diòxid de carboni. El diòxid de carboni, el carboni és 12 i l'oxigen 15,999 que ho deixarem per 16. Doncs aleshores direm que la massa molar del diòxid de carboni serà 12 del carboni més 2 multiplicat per el pes atòmic de l'oxigen, que és 16. Això ens farà un total 16 per 2, 32 més 12, 44 unitats de massa atòmica. En el cas de la glucosa, la massa molar de C6H12O6, com es farà? 6 multiplicat per el pes atòmic del carboni, 12, més 12 vegades el pes de l'hidrogen, que ja hem vist abans que era 1, ho hem vist en la primera activitat, més 6 vegades el pes de l'oxigen, que hem dit que era 16. I això en total me fa un total de 180 unitats de massa atòmica. En el cas de l'àcid sulfúric seria massa molar de l'àcid sulfúric 2 per 1 de l'hidrogen més el sofre. Mirem a veure quan pesa el sofre. El sofre pesa 32 unitats. 32 més 4 vegades l'oxigen, que hem vist que és 16. I això farà un total de 98 unitats de massa atòmica. Per al metà seria el pes atòmic del carboni, massa molar del metà, (12 del carboni més 4 d'hidrogen. Això farà 4 per 1, 4, més 12, 16 unitats de massa atòmica. Per a la resta, continuem. Veiem que en el propà n'hi ha 3 de carboni i 8 d'oxigen. Massa molar del propà, 3 per 12 més 8 per 1. I això ens farà un total de 12 per 3 fan 36 més 8, 44 unitats de massa atòmica. Per al naftalè, massa molar del C10H8 serà 10 per 12 més 8 per 1.
12 per 10 farien 120 més 8, 128. 128 unitats de massa atòmica. Per l'aigua, que ja l'heu calculat moltes vegades, la massa molecular de l'aigua serien 2 vegades per el pes atòmic de l'hidrogen, que és 1, més 16 de l'oxigen, us faria un total de 18 unitats de massa atòmica. L'oxigen gasós, l'oxigen diatòmic, seria una massa molar de 16 2 vegades, que us farien un total de 32 unitats de massa atòmica. I per a l'àcid acètic tindríem massa molar del C2H4O2 i llavors tindríem 2 per 12 més 4 per 1 més 2 per 16. 2 per 12, 24, 4 per 1, 4, 24 i 4, 28, i 16 per 2, 32. 28 i 32 us farien un total de 60 unitats de massa atòmica. Un cop que ho teniu, ho requadreu i aquest serà el resultat.